He posat la bandera espanyola al cap perquè penso en espanyol. He posat la bandera catalana perquè parlo català quan toca. He posat la bandera d'El Salvador perquè aquesta és la meva bandera d'on és El Salvador, d'on he nascut i la meva sang és de salvadorenca. He posat la bandera al peu perquè quan era petita jo parlava en anglès amb la meva mare. Penso molt en espanyol, t'estimo en anglès. M'agradaria més parlar italià. Argentina és el millor país del món. I català ho parlo molt poc.